i la Festa de la Granada també continuava diumenge. Entre altres coses, un partit jugat entre solters i casats, un partit de futbol força curiós, a més d'una audició de sardanes a través i amenitzat per la Cobla de Premià, a més també de la missa tradicional acompanyada del típic vermut. Això van ser els actes que van omplir al matí. La fresca de les nits va canviar per la calor. Després de diversos dies amb núvols i una mica de pluja, el sol va acompanyar els veïns de la Granada. El primer acte del matí va ser el tradicional partit entre solters i casats. El partit va començar passades les 10 i esports. 22 futbolistes d'edats molt diverses van córrer i van suar per aconseguir la victòria del seu equip. La calor es feia evident entre els jugadors, que van haver de parar per refrescar-se. Estem jugant un partit que sempre fem al barri cada any, de solters contra casats, de futbol, i estem ara descansant una miqueta amb el sol que fa, ens estem cremant. Mentre el partit de futbol seguia, la resta de veïns van anar a la plaça de la Pubilla. Allà esperaven una audició de sardanes amb la Cobla Premià. Aquest cop els músics no es van posar dalt d'un escenari de la plaça, sinó al carrer del costat. Amb una malla negra i a l'ombra dels plataners, la Cobla va començar el seu concert en un dia tan calorós com el diumenge. Poc a poc la gent es va animar i va crear una petita rotllana al carrer. Mentre uns ballaven, els altres gaudien de l'aire que hi havia a la plaça. Perquè m'anàvem a ballar els sardanes. Avui és la festa, que és el segon dia. Primer dia era el ball. Vam fer el ball, i aquesta, ara la Santa Missa, i sardanes, sobretot sardanes, perquè sóc català jo. Home, les sardanes ens agraden molt, perquè ja anem, ja, diguéssim, ja anem cada divendres, dijous a ballar sardanes aquí, que fem, hi ha uns senyors que ens ensenyen una mica més, perquè no en sabíem gens, i va bé, ens agraden les sardanes, i després pues, també el ball de la nit, i així, mira, fer una mica tot. Més tard es va celebrar la missa al mateix lloc on havien tocat les sardanes. Mossèn Rubio va recordar que al setembre hi haurà un canvi de mossèn en el nostre poble. En acabar la missa es va fer un petit vermut.